Benvinguts a Col·lectius en xarxa, amb Manel Ferrer i Lluís Rodríguez Lago. Què tal, com esteu? Benvinguts i benvingudes a un nou episodi del Col·lectius en xarxa. Avui ens proposem profunditzar, o si més no, conèixer el concepte de homonacionalisme, Lluís. Què tal, Manel? Molt bé. Com a pista us direm que aquest terme es composa de la suma d'homosexualitat i nacionalisme, i que aquest terme, sota el pretext de ser una lluita d'inclusió LGTBQI+, acaba convertir-se en una política d'odi. Avui al Col·lectius en xarxa, homonacionalisme. Estàs escoltant Col·lectius en xarxa. Amb Manel Ferrer i Lluís Rodríguez Lago. El terme aquest que us avançàvem, que us donàvem pistes, va ser originalment proposat per la investigadora en estudis de gènere Jasbir Kapoor per referir-se als processos pels quals certs poders s'alineen amb les reivindicacions del col·lectiu LGTBI per tal de justificar posicions racistes i xenòfobes. És a dir, Lluís, que diuen, estem amb vosaltres però hi ha això, no? Especialment contra l'islam, recolzant-les sobre els prejudicis que les persones migrants han de ser forçosament homòfobes i que la societat occidental és completament igualitària. És a dir, la gent de fora venen a fer-vos mal. Exacte. I els d'aquí som els que us cuidem, no? Però els d'aquí a la vegada són els que ens volen fer mal. És a dir, ens fan creure que el dolent el tenim fora de casa quan el dolent el tenim dins de casa. Ho sabem. D'aquesta manera es fa ús de la diversitat sexual i dels drets LGTB per sostenir postures en contra de la immigració i cada vegada és més comú entre partits d'ultradreta, no? Aquest partit que té nom de caixa. Exacte, sí, de color verd. Exacte. Les principals crítiques a aquest fenomen se centren en l'ús parcial i sectari que es fa del moviment LGTB per emprar fins basats en la intolerància, dèiem, obviant la pròpia homofòbia i la manca d'una igualtat real a la societat occidental en conjunt. I aquesta falsa idea d'igualtat, Lluís, se sol representar de forma simbòlica per l'accés, no?, al matrimoni igualitari, heteronormalitzant, no?, les relacions entre les persones al col·lectiu LGTBI i afavorint posicions, doncs, al final, que acaben fent, o que són homòfobes, no?, directament. Exacte. Ara estava pensant just en polítics, no?, del Partit Popular, homes que s'han casat amb altres aquí, homes, no?, exacte. i que al final diuen, no, nosaltres, mira, si és que nosaltres tenim a les primeres files a senyors que s'han casat amb altres senyors i no tenim ningú problema, no? Sí, recuperem el programa aquell que vam fer sobre les eleccions, no? Teníem aquell tall on deia un senyor tenia la cara, un senyor del Partit Popular tenia la cara de dir que en el seu partit mai havien tingut problemes i que si teníem llei de matrimoni era gràcies a que Rajoy no l'havia derogat. Exacte, quan després alguns d'ells van votar en contra i després gent del seu propi partit es van acabar casant afavorint-se d'aquesta llei, no?, que justament ells no havien recolzat. Doncs això és una mica el que us explicàvem, no?, que també hi ha molts països que no s'han regulat alguns tipus de reconeixement de les parelles al mateix sexe o que criminalitzen l'homosexualitat fonamentalment envers, doncs, la figura dels musulmans. Perquè els pols oposats també s'atreuen, escolta Col·lectius en xarxa. Com dèiem, sectors de l'extrema dreta comencen a sostenir un discurs d'inclusió cap a les persones del col·lectiu a l'hora d'ubicar com a enemic l'islam, no? El mateix passa amb l'estat d'Israel, per exemple, que va buscar ubicar-se com una joia gay-friendly al mig de l'Orient. I no tot a l'ultradreta és un discurs d'odi cap a les persones LGTBI de principi a fi, però no és un halago cap a ells, al contrari. És a dir, dins de tot aquest discurs, no, doncs tenen com petites excepcions per semblar al final que juguen a favor de la causa, no? A Europa i als Estats Units es presenta un fenomen recent que mereix que justament quan analitzem en el nostre programa sectors de l'extrema dreta que trenquen amb la seva històrica associació als valors de la família heteronormativa, és a dir, la família, no, del pare, la mare, home i dona, no, incorporant a les agendes la política d'inclusió de LGTBIs amb els seus propis objectius. D'aquesta manera, les noves dretes imiten com un mirall en el que Nancy Fraser va anomenar neoliberalisme progressista per descriure governs com el de Bill Clinton o Barack Obama, l'aliança de sectors de la classe capitalista i els seus partits amb corrents corporativitzats dels moviments del col·lectiu, de les dones, per donar-se una cobertura progressista, però mentre aprofiten per implementar polítiques que van en contra de la majoria treballadora i pobra. És a dir, és una mica com un cavall de Troia, no? Podríem dir, Lluís. Hi ha com una imatge que és com molt positiva, però al final és com per acabar atacant, no, justament aquests propis drets que ells fan veure
veure que estan recolzant i que estan a favor. L'homonormativitat parteix d'una bretxa d'acceptació dins de la nació bèl·lica colonial i et deixem, no? El que venen a dir és et deixem pertànyer, t'atorguem la possibilitat d'existència, d'estar aquí, però a canvi seràs bo i seràs, entre cometes, ho direm així, normal, no? I seràs justament nostre, és a dir, si tu entres dins dels cànons que nosaltres tenim establerts, doncs pots formar part del nostre grup encara que siguis una persona homosexual. Aquest ser bo inclou justament doncs, deixar-se de carrosses, no? I aquesta extravagància, aquesta purpurina que ens pot agradar o no, no? Però si vas amb nosaltres no ho has de fer. És a dir, donem el carnet del club però has de ser... És aquesta... No? Quan parlàvem abans d'Israel, que té tela a Israel, i a més ara que hem passat fa poc per Eurovisió i tot plegat, que també se'n podria parlar molt, però és aquell cartell publicitari d'Israel amb aquells cossos extranormatius i amb aquells cossos de, a més, només homes gais, amb un cànon molt masculí com molt acceptat. I també és allò de les carrozas en la casa de campo, no per la Gran Via, etcètera, aquestes coses que ens diuen. I el nou, com deia el Lluís, ciutadà gai, la nova ciutadana lesbiana i trans, doncs al final acaben formant una ciutat modèlica per fer-se, per donar aquesta anomalia del seu desig i la seva identitat. És a dir, que has de modificar la teva forma de ser a canvi de formar part d'aquest grup, no? I a més, dit així, com diuen aquesta última frase, com a més, com per demanar disculpes de... Exacte. Jo ja sé que tinc aquesta tara, però no us ho posaré més difícil. A més, tenim pluma, per exemple. Exacte, sí. I encaixaré amb el perfil que teniu vosaltres, no?, de senyors o senyores cis-hetero, no? I tindré una parella normal. Una parella només una parella, una tancada, aquestes coses. Als Estats Units es va lliurar una batalla legal al voltant del matrimoni de persones del mateix sexe que ens dona moltes de les claus del fenomen de l'homonacionalisme. La mateixa nit en què Barack Obama guanyava les primeres eleccions, un referèndum anomenat Proposition 8 desmantellava a l'estat de Califòrnia el dret del matrimoni per persones del mateix sexe. Aquest referèndum va ser portat a judici davant de la Cort Suprema dels Estats Units. Exacte, i la comunitat LGTB va tenir com a representant a Ted Olson, advocat del mateix George Bush, fixa't, o sigui, mira una mica què defensen, no? I com a advocat ultraconservador s'erigia com a defensor del dret del matrimoni dels i les pàries de la nació. Ell ho explica amb claredat, va dir que el matrimoni és un valor conservador de dues persones que s'estimen i que volen viure juntes en una relació estable i ser part d'una família, d'un veïnat i de la nostra economia i que han de desitjar, no?, doncs, que s'uneixin en matrimoni. És a dir, us acceptem a canvi de que entreu dins de la norma del cànon, exacte, d'una parella idíl·lica, amb una família idíl·lica, si podeu tenir nens encara millor, no? I que vagin a les bones escoles. Exacte, sí. Això mateix. El dret d'existència, per tant, no és incondicional, és això que dèiem, és sota, és com mitjançant una negociació i sota unes condicions, no? Els heterosexuals poden pujar a les carrosses i ser extravagants fins a la nàusea, però no les persones gais, no? Les persones heterosexuals poden tenir amants d'una nit, però les lesbianes ens hem d'estimar tota la vida, no?, en parelles monògames per demostrar que el nostre amor és vàlid. És que és molt fort, Lluís, perquè justament t'estan dient com has de viure. Clar, t'estan dient que, d'acord, que ara hem après no, és una mica, ja hem après la lliçó, ja sabem que hi sou al món, entenem que no sou persones malaltes, no sé si fins aquí, però entenem que no sou persones malaltes, però els nostres fills viuen amb vosaltres, no? Jo veig una cosa això, no? Els nostres fills viuen amb nosaltres, per tant... I no poden veure com una cosa estranya, no? Heu de donar la màxima normalitat, Exacte, i mostreu-vos el màxim de com nosaltres possible, no? I això entra dintre de... I això a vegades ho acceptem nosaltres, quan parlàvem d'aquestes festes, hem parlat moltes vegades del desig, de com desitgem, no? És un concepte que ens hem cregut, no? Que hem de tenir un cos d'una manera, hem d'aparentar d'una forma, que la ploma no sempre és bona, no? Però no només en, com deies, Lluís, en les relacions personals o sentimentals, sinó també a l'hora de formar part d'un club, de formar part d'una feina, no? D'anar a buscar un lloc de feina, de formar part del grup de persones que després a la feina van aprendre alguna cosa, no? És a dir, intentar-te sempre ser com molt moldejable, no? Admetent i permetent directament que a canvi de formar part d'allò estàs perdent unes altres coses que t'identifiquen com a persona, no? Sabent com apagar parts d'un mateix, no? O com a rebaixar-les al mínim, perquè no es notin, per
formar part d'això que tu deies, de res, de sortir a prendre un cafè després. Sí. Amb tot el que dèiem, la pregunta que ens fem és possible que algú que forma part del col·lectiu LGTBI o que formi part del grup d'amics o de la família, no? Voti a la dreta o a l'extrema dreta? Doncs ja us diem que sí, i fins i tot en fan gala a les seves xarxes socials, perquè, Lluís, això ho hem vist a les xarxes, o sigui, gent que recolza els líders polítics, no? Doncs mira, justament això deia Yolanda Díaz, vicepresidenta segona del govern i líder de Sumar, en una conversa amb Jorge Javier Vázquez. Ya, es que son cosas extrañas, porque están votando contra formaciones políticas que restringen sus derechos. Justo. Es que no lo puedo comprender. Es que no lo entiendo. Privilegio, no privilegio. Pero fíjate que en esta pregunta que me había hecho Maroto en el Senado, creo que fui hiperrespetuosa con él. Justamente porque yo soy una mujer que defiendo los derechos fundamentales para todo el mundo. Pero es increíble, ¿no?, que yo le preguntaba a él, o sea, ¿usted se da cuenta? Porque es un caso palmario él, su partido recurre la ley del matrimonio homosexual, pero él se beneficia de ella, ¿no? Que, en fin, increíble, porque además puedo comprender que estés en un partido, pero si no piensas así, tú debes de Manifiéstalo, como hizo Celia Villalobos. Correcto. Segueix-nos a les xarxes. Busca'ns i recupera tots els nostres programes, imatges i vídeos exclusius. Col·lectius en xarxa, a Twitter, Instagram i a les principals plataformes de podcasting. Heavy, Lluís, justament, però que reflexa just el que estàvem intentant dir, no? Sí, exactament. Gent del Partit Popular, no?, que van recórrer aquesta llei i després es va casar amb una boda però que no va ser ni íntima. O sigui, no jutjo que no sigui íntima, sinó que va sortir a les revistes, va sortir als mitjans de comunicació, van fer entrevistes... Sí, clar. En aquest cas penso que havia de sortir perquè és el que diu la Yolanda, és que era, per exemple, un botón. Total. És a dir, et beneficies d'una llei a la qual tu has recorregut i no has votat a favor. Exacte, votes en contra. I molts anys després continues mantenint això. Sí. Bé, de tot plegat en volem parlar amb León Freud. Ell és personal investigador de formació al Departament de Sociologia de la Universitat de Barcelona, graduat en Sociologia per la mateixa universitat i amb un màster en Estudis de Gènere per l'Institut Interuniversitari d'Estudis de Dona i Gènere. Actualment és estudiant de doctorat del programa de Sociologia de la Universitat de Barcelona i cursant un màster en tècniques d'investigació social aplicada a la Universitat Autònoma de Barcelona. Ara ell mateix ens explicarà doncs, també la vinculació que té amb l'estudi de l'homonacionalisme. Com estàs, León? Benvingut. Hola, què tal? Déu-n'hi-do per dir tot el currículum del León, Totalment, ens faltarien moltes vides per igualar-te, et podríem dir, Sí. Déu-n'hi-do. Escolta'm, León, tu mateix, explica'ns la vinculació que tens professionalment o en el camp de la investigació amb l'homonacionalisme. Doncs vaig començar a treballar l'homonacionalisme entorn al 2016, encara a la carrera de Sociologia, i després vaig anar aprofunditzant, continuant, fins que em va portar el doctorat. I, això sí, és una mica la manera com jo m'hi vaig aprovar, bastant des de la uni, també perquè en el món del moviment social també me'l trobava, però sí que buscava una relació amb l'homonacionalisme que era potser una mica menys posicionada i una mica més, una manera de relacionar-lo i treballar-lo d'una manera menys situada, diguem. Ara et preguntarem justament per això, per l'homonacionalisme, però ens ha sobtat moltíssim preparant aquest programa que hi ha com molt poca informació, és a dir, hem trobat com 4 o 5 articles que ens donaven algunes pistes, però sembla, León, que en aquest camp que tu has decidit investigar-lo i treballar-lo no hi ha molta gent que hagi fet el mateix, no? Hi ha encara com molt poca informació al respecte. Mira, sí, no estic segur, Potser... Segurament és un concepte que ve molt del món anglosaxó, on crec que ja està bastant extès i, ja diria que a nivell científic les publicacions encara estan augmentant, és a dir, que cada any hi ha més noves publicacions sobre el tema que l'any anterior, que això sí que és un indicador que encara és un tema que va creixent. I a nivell de l'estat espanyol potser sí que hi ha poca cosa. Diria, no sé,
a Catalunya sí que voldria dir que hi ha gent que ha treballat molt més i de manera molt diferent del tema, com la Núria Sadurní, que no sé si esteu a Girona, però ella sí està a la URG o estava a la URG, i després la Brigitte Vasallo, que també ha treballat molt el tema, i crec que, bueno, no sé, ja que parlo jo, també cal esmentar elles, Oh, i tant que sí. Que ho han fet, i a més ho han fet d'una part molt divulgativa i d'investigació-acció, és a dir, bueno, treballen en col·lectius i treballen molt més en el camp, cosa que és molt diferent a la manera que jo el treballo. Que jo treballo molt més amb dades secundàries i per tant, bueno, tampoc no genero tanta transferència i tant impacte en directe. Doncs, Leon, perquè tothom que ens escolti pugui apropar-se a aquest concepte, ens podries definir de manera senzilla què és l'homonacionalisme? No. No té una definició senzilla. No, crec que no. És que diria, bueno, és un dels primers problemes que em trobo i que em segueixo trobant. Espero poder defensar aviat la tesi i allà, bueno, una de les parts que plantejo és el problema de la definició. Que la persona que llença el concepte en el 2007, no? Per tant, bueno, també el que havíeu dit, no? Si era un concepte molt recent, amb poca gent que hi treballa i això, bueno, el concepte com a tal es llença el 2007 per una investigadora als Estats Units i ella no dona una definició clara. No dona com diverses idees, i crec que, bueno, és la Javier Puar que en el 2007 llença el concepte en el context de la guerra contra el terror, no? De la així denominada guerra contra el terror, guerra contra el terror, i tot el panorama, sobretot la política global, que després també té un impacte sobre les identitats, bueno, diverses, sobretot a Occident. I, bueno... Dius que no llença una definició, però sí podríem trobar en els últims temps exemples d'homonacionalisme, per exemple, ara que estem en processos d'eleccions, en un any molt interessant políticament, podríem trobar-los perquè la gent pogués anar-los identificant? Sí, crec que sí. Per una banda, sí, crec que és un dels fruits que ha donat a la proposta de l'homonacionalisme per part de Puar, però segurament no és l'única o la principal. Per tant, bueno, jo crec que abans d'anar cap allà, convé, bueno, mantenir-nos una mica més en la situació en la que és ella i el que observa ella. Crec que ajudarà a entendre per què és difícil definir-lo, també. Perquè ella en principi veu una tradició acadèmica molt particular, molt postestructuralista, és a dir, li agrada desagregar-ho tot i desconstruir-ho tot, no? D'una tradició postfeminista o queer, d'una tradició postcolonial que pensa sobre els efectes del colonialisme fins avui en dia i antiracista i antiimperialista, no? I ella observa i, jo diria, el seu concepte respon una mica a dos canvis, un canvi més abrupte i un canvi més gradual al llarg del temps. El canvi abrupte seria l'11S, serien els atemptats als Estats Units que inauguren una nova era en l'ordre global, que seria això de, Orient o Occident contra... Seria aquest binomi orientalista i ella, llavors, això observa en aquest neoorientalisme que agafa força i això que al binomi clàssic de civilització versus barbària s'hi afegeix un ítem, diguem-ne, que seria això de gay-friendly versus homofòbia. D'acord.
i com els estats occidentals acaben de jugar amb aquest element fins i tot de civilitzar Iraq o Afganistan per defensar els drets de la diversitat sexual i de gènere, no? Que això seria una mica el discurs darrere. Déu-n'hi-do. I això ho fa per una banda, que és com una mica la dinàmica la dinàmica de la política global. I després hi hauria un altre element que seria un element una mica més interior que també que correspondria a un canvi més gradual, que seria la gradual incorporació de les alteritats sexuals, allò que li diem potser ara identitat LGTB, com aquestes identitats es van incorporant a l'estat-nació o a la nació occidental d'alguna manera. I clar, això és un procés que ja començava molt abans de l'11. No és una cosa que podem dir, és un canvi abrupte, sinó és un procés gradual que descriu ella i allà ho barreja amb l'altre i diu, i una de les seves idees claus allà és que l'alteritat sexual cada vegada més en aquest procés de normalització i incorporació apareix com a blanca i l'alteritat racial apareix com a heterosexual i fins i tot diu com a homòfoba, no? Aquest imaginari que es construeix sobretot a la identitat gai, perquè és la més, que és la més prominent, no? Com a blanca, també després diu de classes mitjanes i autòctona, laica i això, i ho oposa molt a la idea de la homofòbia que encarnaria sobretot persones immigrants, musulmans, i que aniria a aquest imaginari. Més lligades a la religió, etcètera. Sí, i la construcció d'aquest imaginari. Per fins, efectivament, racistes i això. Però allà ja fa com una obertura brutal en un camp per tota mena d'estudis d'identitat. Per tant, tot això per dir que reduir-lo al vot per l'extrema dreta per part de persones LGTB o les campanyes per la diversitat sexual i de gènere amb fins racistes o una argumentació que utilitza la diversitat sexual i de gènere per promoure el racisme, doncs només seria una part seria homonacionalisme, perquè abarca, com que ella no dona definicions, sinó ho veu com una eina, ella ho veu com una eina per analitzar la realitat a múltiples nivells, que poden ser des de la geopolítica fins a la més íntima comprensió de la identitat pròpia, no? Però efectivament també abarca comportament electoral, actituds, opinions... Clar, és el que tu dius, abarcar aquest àmbit també electoral perquè és molt fàcil assumir una part d'aquesta argumentació per partits de la dreta o d'ultradreta, no? És molt fàcil acollir aquest tipus d'argumentació perquè ja formava part de l'ADN d'aquests partits, per exemple, no? El fet de que el de fora és el dolent, i si a més ara li afegim que el de fora és homòfob, doncs clar, acabem d'aglutinar a la gent que no ens seguia, no? Sí, és una estratègia bastant interessada i curiosa, perquè a més, si ens fixem com al final passa una cosa que als Estats-nacions ja ha passat fa temps, d'alguna manera, no? Com la homosexualitat o la diversitat sexual i de gènere en general deixa de ser objecte de codi penal, d'això, i com hi entra d'alguna manera la homofòbia, no? I com hi ha una justa posició d'aquestes posicions, no?
Escolta'm, Leon, abans de parlar amb tu, parlàvem una mica de com s'acceptava també des de l'extrema dreta o des de la dreta, no? És a dir, ets homosexual, però com entres dins dels cànons, si acceptes estar en els cànons habituals, normals, doncs pots formar part del nostre grup. No sé si d'aquest homonacionalisme també veu una mica el fet dels prejudicis que poden existir sobre el col·lectiu. És a dir, si no tens ploma i tens una parella fixa i tens una família habitual, normal, doncs pots formar part del nostre grup. No sé si també hi ha una part de prejudicis molt important quan s'estudia l'homonacionalisme. Igual no t'entens del tot bé, Vull dir, si vols, torna-hi, perquè estic pensant, crec que sí, però no... Sí. No, justament la pregunta era si aquest homonacionalisme que explicàvem al principi nosaltres, de com d'alguna manera doncs et permeten ser de l'extrema dreta o de la dreta, encara que siguis, per exemple, homosexual o formis part del col·lectiu, sempre i quan entris dins dels cànons que ells veuen correctes, no? Que és el tenir una parella habitual, tenir fills, viure en una casa amb unes bones condicions, tenir una bona feina, si al final tots aquests cànons normals també al final veuen d'aquests prejudicis que existeixen dins del col·lectiu, no? Que per formar part del col·lectiu doncs has de tenir ploma, la gent té més d'una parella, la gent doncs és infidel, és a dir que al final sí també existeix aquest prejudici com a base d'aquest homonacionalisme. Sí, crec que sí. Crec que vull dir, es pot aplicar també al propi col·lectiu. De fet, allà són també un dels debats més interessants. També, vull dir, clar, el que sí que diria, vull dir, sí que en part és ahí, el que passa és que jo crec, o jo diria que l'homonacionalisme el que té és, a diferència d'altres conceptes, posa molt èmfasis en la co-constitució o en la relació entre els elements sexualitat i raça, ètnia, religió. És a dir, que no entra... La resta del que tu dius, com estils de vida, de potser qüestions d'homonormativitat, no? Diríem. I és tan implícit. De fet, diria que, el que diria jo és que el concepte de l'homonacionalisme es basa en bona part en l'aportació de la homonormativitat que es va fer anteriorment, com el 2001-2003, que es llença la idea de homonormativitat. I allà sí que tindria molt aquesta que dius tu. De fet, la Lisa Dugan, que proposa el concepte d'homonormativitat, ho fa molt en relació també a neoliberalisme i a guerres culturals. I diu d'alguna manera, no? En això, en els discursos homonormatius, entenem igualtat per la igualtat d'accedir a institucions que ja no són transformadores, sinó en sentit de la igualtat a accedir a institucions preexistents i conservadors, que anteriorment la dissidència sexual i de gènere potser volia superar, no? O en abans hi havia la idea de transformació social i de construir una altra societat, en la homonormativitat es queda en la inserció en les relacions existents. Exacte. I això, a més, ho lliga molt, perquè és el 2001, llavors venim dels 80s, 90s, ho lliga molt amb neoliberalisme. Llavors, quan Dugan en homonormativitat sí que parla de qüestions com també del matrimoni, no? Ella diu, nosaltres ara rebem el matrimoni i el servei militar i després anem a casa i cuinem el dinar i per a sempre, i ja està. Molt bé, doncs mira, Leon, se'ns acaba el temps, seguiríem parlant, de fet, podem fer una segona part, he vist aquí uns dies. Tenim molt de tema. Leon, moltes gràcies per acompanyar-nos avui. Que vagi molt bé, fins la propera. Moltes gràcies. Lluís, marxem escoltant música amb aquest tema que haurem de seguir investigant també com el Leon, Amb qui marxem escoltant? Marxem amb la Bet. Molt bé, que tremolin els arbres. Que tremolin els arbres. Molt bé, important, serà important. Gràcies al Carles Soler Piqué també per acompanyar-nos a les vies de so i fins la propera. Adéu. Jo no em desespero. És
grans més forts, ara els somnis floreixen, l'esperança es fa gran i la sento constant. Per volar més amunt